És que l'amor sempre, sempre triomfa. I els perdedors no es lliuraren de la polèmica. Júlia i Luis són una parella d'empresaris urbanites. Van córrer molt bé, les activitats que feren resultaren un èxit total, però és que Júlia ha sigut una concursant molt perfeccionista. Va treure tot el seu caràcter i això no va agradar, no va sentar gens bé entre els veïns. El perfeccionisme xinès ha arribat a Benilloba. I les moreres s'han convertit també en una passarel·la plena de glamour. Entreteniment no ha faltat estos dies a Benilloba, però aleshores per què han perdut Júlia i Lluís? Pregunte jo, Sílvia. Pues porque es una prepotente y una chula. Tú te esperas aquí, para que no estés ahí dentro, te cuesta tiempo salir, ¿vale? Vamos ahí fuera un poquito, voy a dar un poco de orden. I així tinc a les models protagonistes de la polèmica desfilada de models. Què va passar amb Júlia? Guille? Pues de primer moment molt bé, s'ho van passar molt bé, però després vam veure que era un poc rara la xica. Mandona. Sí, molt mandona. Prepotent. Noemi, va. Lena. Tijera, vale. Era una xiqueta, va començar a xillar-li, que així no es feia, que massa ràpido. Que l'ambient amb Júlia abans de la desfilada va ser terrible, per què contes? Hombre, fatal. Jo m'ho vaig passar molt bé. Però bueno, damunt que mos brindem, ja no parle per mi, per les companyeres meues que estàvem allí, hombre, on va eixa tia, en eixa xuleria i en eixa... Hombre, però de què va? No tiene que estar así. Tienes que mirar, levántate la cabeza. No, tu mano no puede ir así, porque no está acabado. Les dos, alguna? Mira, quina gràcia. Ja voldria la Schiffer. Què et pareix? No mos fa falta la Clàudia. Ahí top models de Benilloba, per un dia. Ai, molt bé, molt bé. I va estar molt bé, molt curiós, perquè era gent que justament pues no crec que tinga l'oportunitat de tornar a fer-ho, perquè ja són un poquet majoretes, això, i que va estar molt bé. Escolta, que tot el món té dret a passar-se-ho bé. Si han vingut diguem, no malesar, sinó en la idea de guanyar, ells ja hauran pogut guanyar ben bé, perquè tenia molt que oferir. Y si yo no vengo aquí a vivir en Benilloba, tengo otro sitio para vivir que no, para nosotros no es tan importante.